Necessita entitats, empreses que creguin en el projecte i que decideixin aportar. I en el cas de la gala del Sabadellenc de l'any, tant la primera com aquesta en la que estem ara, el patrocinador ha estat FIAC Idiomes i per això convidem a l'escenari el seu director, el Josep Fort. Gràcies, Karen. Autoritats, representants d'entitats, candidats i candidates, amigues i amics, bon vespre. Engegar un projecte com el del Sabadellenc de l'any i fer-ho amb tant d'èxit i encert és realment meritori. Aconseguir arribar a la segona edició i que no sigui una altra bona idea que acaba en un foc d'encenalls és ja un èxit rellevant. Gràcies, doncs, a Sabadell i al seu director i equip per tornar a fer realitat aquest esdeveniment i per comptar amb FIAC per ajudar a materialitzar-lo. Aquest any en fa 60 que nosaltres lluitem per l'excel·lència en l'ensenyament d'idiomes i sabem com n'és de complicat mantenir dia a dia i any a any el nivell de qualitat i de confiança en un projecte. Part important de l'èxit del Sabadellenc de l'any és saber triar bons candidats i candidates. I aquí, per sort, ho ha dit ella, a Sabadell ho tenim fàcil. Tant l'any passat com aquest hem pogut veure representat en aquest acte una mostra del bo i millor de la nostra ciutadania, que ens fa sentir orgullosos de compartir amb elles i amb ells l'adjectiu de sabadellencs. El món de la sanitat, el món de la cultura, el món de l'esport i l'activisme social, la música, el cinema, les arts, han estat sempre i estan representades i ens recorden el que som i el que hem de voler ser com a persones i com a ciutadans. Les ciutats les fan les persones i les grans ciutats les fan les grans persones. Gràcies, candidats i candidates, per fer sobresortir i portar el nom de Sabadell arreu i fer-ho amb dignitat i talent i discreció, que els de Sabadell som de poc soroll. I aprofitant que tenim aquí moltes persones amb molta capacitat de decisió a tots nivells i ara que estem en precampanya per les municipals, deixeu-me acabar amb una proposta a la vista de tanta qualitat ciutadana. A part del Sabadellenc de l'any, no podríem celebrar alguna vegada l'any del Sabadellenc? Ahí lo dejo. Moltíssimes gràcies.